Soc Ignacio Blanco, diputat d'Esquerra Unida a les Corts Valencianes. Jo crec que la raó real és una decisió política presa personalment per Alberto Fabra, que a banda de ser errònia i injusta, jo crec que ha estat motivada per interessos partidistes, no precisament valencians, sinó des de Madrid. Jo considero que a banda de la influència que hagin pogut tindre sobre Fabra grans poders fàctics del món de la comunicació, com s'ha comentat Pedro J. Ramírez, jo crec que ell està d'alguna manera en la punta de llança d'una estratègia recentralitzadora que vol imposar el Partit Popular a tota Espanya. El govern de Mariano Rajoy els agradaria, no sé si suprimir les autonomies, però sí cuidar-les de contingut, i per tant és un atac al nostre autogovern. I de fet el discurs contra les televisions públiques autonòmiques està present en tota Espanya, i així d'alguna manera el que fa el Partit Popular és marcar un camí a seguir per part d'altres comunitats. Tota la història de la gestió per part del Partit Popular de Ràdio Televisió Valenciana és un desficaci, perquè pràcticament des del principi, des que entra Eduardo Zaplana, a banda d'una línia informativa absolutament partidista, d'una manipulació i una censura alarmants, impròpies d'un règim democràtic, hi ha hagut també una gestió econòmica nefasta que ha suposat el saqueig i la ruïna d'una empresa que ha acabat deguent 1.300 milions d'euros. I jo crec que l'ERO, d'alguna manera, és el colofó de tot això. Quan d'alguna manera ja era insuportable en un moment de restriccions pressupostàries mantenir una empresa a mig nivell de deute, el que fa és fer un expedient de regulació d'ocupació absolutament arbitrari, que a més no permetria mantindre les emissions, i es va veure perquè la pròpia directora general va haver de recuperar vora 200 tècnics, i que tenia causes de nul·litat prou clares des del principi. En comptes de fer un expedient de regulació d'ocupació correcte, negociat i pactat amb els sindicats, que segurament al final hagueren hagut d'entendre que la situació requeria d'esforços, que de fet oferiren a última hora un ERO que deixava la plantilla entre 900 i 1.000 treballadors. En compte d'això, el que fa el Partit Popular és un expedient de regulació d'ocupació que suposava el pla A per a la RTBB. És a dir, si cola, tenim una RTBB en la que només han quedat els nostres i en la que nosaltres anem a poder donar negoci a productores amigues perquè anem a externalitzar pràcticament tota la programació. I si no cola, ja tenim l'excusa perfecta per a tancar una ràdio televisió valenciana que segurament així poc no podran controlar perquè van a deixar de governar si perden les eleccions. Bé, si el PP sospita que un altre govern pot fer el que ha fet el Partit Popular sobre la ràdio televisió valenciana, hauria d'estar preocupat. I jo dic que no és així, o almenys per part d'Esquerra Unida, si nosaltres aconseguim, que esperem que sí, posar en marxa de nou Ràdio Televisió Valenciana, o almenys una ràdio i una televisió públiques dels valencians, no va ser per a manipular-les i per a utilitzar-les en el nostre profit. Però clar, el PP sospitarà que tots són com ell, i pot haver, jo crec que evidentment, una motivació per a ell. El fet que tancaren el senyal quan encara no havien ni tan sols presentat un nou expedient de regulació d'ocupació vol dir que estaven més interessats en acallar les veus crítiques que estaven sentint-se i que estaven ja d'alguna manera nutrint la programació. S'estava contant per primera vegada en 20 anys el que havia passat en aquest país, i a ells, al Partit Popular, es va preocupar més això que la situació de desequilibri pressupostari i econòmic, perquè de fet han aprovat l'expedient de regulació d'ocupació ara, en el mes d'abril, i encara no està ni acomiadada la plantilla, no han comunicat cap comiat, encara no està dissolta l'empresa, podien haver continuat emetent, i per exemple tenien 3 milions d'euros d'ingressos per publicitat per a Nadal previstos. Van renunciar a aquests ingressos per equilibrar la situació econòmica perquè no volien que la població poguera seguir escoltant allò que ells havien intentat que no es diguera durant tants anys. Per tant, la causa, en el fons, no és econòmica, sinó la causa és clarament política. El que pot dificultar molt el reobriment de la cadena és el fet que se desmantellen tots els equips, la xarxa de repetidors és molt important, és el més valuós que té Ràdio Televisió Valenciana, té una xarxa de repetidors pròpia que cobreix el 99% del territori. Si això ara es venguera, després no tindríem la possibilitat d'utilitzar-la i a més hauríem de llogar i per tant pagar per una xarxa privada, com la que puga tindre Abertis, que apenas cobreix el 75% del territori. Per tant,
Això, el centre de producció de programes de Burxassot, tots els equips, si això ho desguassen i ho regalen a televisions amigues, no? de la TDT Party o a productores, suposarà una dificultat molt gran per a poder reobrir, perquè si ja serà difícil tornar a crear una empresa, tornar a seleccionar plantilla de treballadors, però bueno, se pot aprofitar el know-how que existeix, se pot aprofitar una bona part de la plantilla actual, podria haver ahí una discontinuïtat d'un any i mig, 2 anys com a molt, però es podria reprendre RTBB en un esforç econòmic, però si se carreguen tot, si no deixen ni platós, ni taules de control, ni unitats mòbils, ni servei de repetidors, doncs ja m'hi contaràs, suposaria una inversió que va ser molt més difícil fer, clar. Bueno, intenté tirar-se les culpes, no? I fonamentalment Rosa Maria Vidal, que va ser fitxada per Alberto Fabra com un fitxatge extern al partit, una persona que se suposava que anava a introduir una certa professionalitat i que de fet, encara que amb unes formes una miqueta soberbies, sí que és de veres que algunes coses canviaren, va prendre la decisió que havia de prendre, però d'una mala manera. És a dir, ja van avisar els sindicats que amb 600 treballadors no podia mantindre's la ràdio i la televisió, que les emissions anirien a negre. I van avisar-ho des del principi. Però Vidal el que va fer va ser esperar a última hora, a l'estiu, per a recuperar els 185 tècnics, clar, beneficiant els que s'havien quedat fins a l'última hora i no els que s'havien acomiadat al principi. No? I aquesta decisió era inevitable, i aquesta decisió és una de les raons que, segons la sentència, fan nul l'ERO, però no l'única. Hi havia una vulneració dels principis d'igualtat per altres raons, per exemple, pel fet d'haver llevat dels afectats a una sèrie de persones en funció de que eren veus senyeres o en funció de que en el fons estaven vinculades al Partit Popular. No? Així que bueno, el PP va decidir que Vidal, que havia demostrat una certa independència, anava a intentar carregar-li totes les culpes perquè és la seva manera d'actuar. Encara fa poc en un debat, Manuel, diputat del Partit Popular, deia que el tancament de la Ràdio Televisió Valenciana era culpa de l'oposició, que era culpa dels partits que han defensat la continuïtat del servei públic i que era culpa dels treballadors que precisament han estat lluitant i fent ofertes per a poder assolir compromisos de viabilitat i que el Partit Popular no ha volgut escoltar. Per tant, sempre el PP li tira la culpa a un altre. En aquest cas no li pot tirar la culpa a Zapatero ni als catalans ni als seus habituals espantalls, i el que busca és situar les culpes en Rosa Vidal, en el comitè d'empresa i en els partits de l'oposició. Nosaltres sempre hem dit que creiem en el servei públic i en el cas, a més d'un mitjà de comunicació, entenem que és absolutament necessari comptar en mitjans públics que no estiguen sotmesos als interessos privats. Al final, qualsevol diari, qualsevol cadena de ràdio o televisió, per molt que vulgui tenir una línia informativa oberta i plural, té uns interessos darrere, té unes empreses, uns accionistes, no? I això acaba notant-se. El que volem és una televisió i una ràdio de la societat, no del govern, sinó de la societat, i per a que això sigui possible ha de ser pública, gestionada públicament i, per tant, en el cas del País Valencià també hi ha criteris d'interès general i de programació en valencià. Per a nosaltres, que sempre ens hem oposat a les iniciatives de privatització, pensem que se pot fer amb producció pròpia la major part de la programació, per supost tots els informatius, que sí que se pot d'alguna manera obrir una finestra per a la col·laboració en el sector audiovisual en quant a ficció, evidentment en quant a doblatge, que també és un sector important que en aquest moment està desmantellat, però que el cor de la programació ha de ser gestionat públicament, íntegrament en valencià, perquè és la raó de ser de RTBB. Per a poder veure informatius o programes en castellà tenim 40 canals. En aquests moments necessitem RTBB perquè no tenim cap en la nostra llengua. Sí, de fet està previst en la llei, i el que caldria seria posar en marxa diversos mecanismes, tant de participació com de control ciutadà del que ha de ser un servei públic, insistisc, de la societat, no del govern. Per molt democràtic i per molt progressista i per molt plural que pugui ser un govern, al final sempre tindrà els seus interessos, no? De promocionar-se, de defensar-se davant de les crítiques, i el que necessitem és una televisió independent, que estigui gestionada a criteris professionals i per això que hi hagi participació de la ciutadania i sobretot dels sectors professionals i culturals que estan involucrats en el que ha de ser el RTBB. Jo no sé si va ser tombada la llei pel Constitucional, tampoc sé si hi ha delictes. El que sí que crec és que hi ha una gravíssima responsabilitat
per carregar-se un servei públic que és fonamental per a la democràcia valenciana, per al futur de la nostra llengua i de la nostra cultura, que va ser creat per consens, perquè l'any 84 es va aprovar la llei i la van votar tots els diputats del Parlament valencià. I ara la va aprovar únicament el Partit Popular, en la seva majoria absoluta, però completament aïllat, perquè no solament és que la resta del Parlament dels Corts Valencians estiguin en contra, és que estava en contra tota la societat valenciana, estava manifestant al carrer i fins i tot des dels agricultors, els Consells Valencià de Cultura, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, les universitats, tot l'entramat social i civil, fins i tot bona part del que ha estat acostumat a recolzar el Partit Popular està en contra d'aquesta mesura i estic convençut de que la replegada de signatures de la iniciativa legislativa popular va ser un èxit. Sí, hi ha prou familiars de polítics del Partit Popular i concretament hi ha prou diputats que tenen filles, dones, germans, nebots i no els ha afectat. Sembla que és més important per a ells la disciplina de partit, no sols que el que pugui passar als seus familiars, sinó el que li pugui passar al poble valencià. Suposa que podran recuperar-ho per una altra banda i ara estan intentant recol·locar la gent i de fet hi ha hagut alguns casos de persones que han estat acomiadades amb una indemnització superior a la resta dels treballadors i treballadores quan segurament no tenien dret. Jo crec que sí, però no solament això, sinó moltes altres coses. Afectarà la corrupció, afectarà la nefasta gestió dels recursos públics, afectarà el fet que es veu que no tenen projecte per al País Valencià, que únicament fan demagògia, populisme, ocurrències, com el tema de la llengua moltes vegades, que continua sent manosejat per a intentar confrontar-nos i fonamentalment que la gent està passant-ho molt mal perquè no hi ha una alternativa del Partit Popular a la crisi econòmica que ha causat les seues polítiques.